Bona vesprada. Anem a continuar amb el programa d'aquest Comloc i avui tinc el plaer de poder acompanyar-vos en aquesta taula presentant el professor Emili Prado, que ha sigut professor meu i amb el qual he tingut la sort de compartir molt bones estades acadèmiques i científiques i molt de temps en altres processos d'avaluació de l'activitat universitària com a companys de la NECA. Emili Prado és catedràtic de Comunicació Audiovisual i Publicitat de la Universitat Autònoma de Barcelona. És director del grup d'investigació en imatge, so i síntesi GRIS. També és director d'Euromonitor i USA Monitor, observatoris permanents de la televisió a Europa i Nord-amèrica. Dirigeix el màster oficial en continguts de comunicació audiovisual i publicitat i és conseller científic de la Maison des Sciences de l'Homme de París. Ha sigut degà de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i degà fundador de la Facultat de Ciències de la Informació de la Universitat de Santiago de Compostela. Ha sigut professor i investigador convidat de la Universitat de Quebec a Montreal, de la Universitat de Califòrnia a Berkeley, de la Universitat de Nova York, de la Universitat de Pisa, de São Paulo, de París 8, de Bordeus i de moltes universitats espanyoles. És autor de diferents obres sobre ràdio, televisió i tecnologies de la informació i la comunicació i entre 1973 i 1986 va desenvolupar la seva activitat professional en la ràdio, la televisió i la premsa. És a dir, que és un acadèmic amb una dilatada trajectòria professional i, com heu vist per aquesta breu semblança, també amb una llarga trajectòria en el món acadèmic. Sens dubte, jo crec que Emili Prado és una de les persones que té una visió més ampla i al mateix temps més profunda sobre el que és el sector televisiu i jo en nom del comitè organitzador vull agrair-li especialment que hagi trobat i hagi fet l'esforç, més que hagi trobat, hagi fet l'esforç per trobar un temps per a compartir amb nosaltres, perquè sé que la seva agenda no només està plena, sinó més sempre està en viatges i sempre està també és difícil pillar-lo fins i tot a Barcelona. O sigui, que hagi fet l'esforç per a vindre a Castelló és especialment d'agrair. Així que, sense furtar-li més temps, Emili, quan vulguis. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Ho faig amb molt de gust, entre altres coses, perquè diguem-ne, és una forma de rendre tribut també al fundador d'aquests estudis de comunicació, amb el qual tenia una gran amistat i amb el que, diguem-ne, vaig compartir els primers moments de posada en marxa d'aquests estudis amb la il·lusió que ell tenia i que tots veu posar després en fer una facultat de referència. Bé, el dia d'avui és un dia una mica complicat perquè parlem d'una defunció, d'un servei públic. És trist sempre parlar en el context d'una defunció i ho és més quan és d'un mitjà de comunicació perquè se'n ressenteixen els pilars de la societat. Si a més aquest és un mitjà públic, encara el problema és de major magnitud, perquè el servei públic està amenaçat en tots els fronts, no només en el dels mitjans de comunicació, i per tant els que hi creiem en que els mitjans de titularitat públic són indispensables, tenim cada vegada més dificultats a l'hora de fer passar els arguments que justifiquen que un mitjà públic és indispensable. Avui ja s'han dit moltes coses en aquesta sala sobre per què és un mal negoci per València i pels valencians la desaparició de la seva televisió pública. I ho és malgrat que el model de televisió pública que s'havia forjat a la Comunitat Valenciana no fos necessàriament modèlic,
des del punt de vista del que ha de ser un mitjà de comunicació pública. Però no s'han de confondre els termes. La crítica al desenvolupament i implantació d'un mitjà públic, que és sempre vàlida, no ens ha de fer confondre el que és el valor del model de referència i, en conseqüència, tot el que diré a continuació, que no està dirigit al cas valencià, perquè a mi se m'ha demanat que parli d'una manera més global sobre per què segueix sent indispensable la televisió pública en un context de transformació tecnològica d'una magnitud tal que els partidaris del servei públic han de reinventar-lo i els adversaris del servei públic utilitzen aquesta transformació per deslegitimar-lo. I aleshores la meva feina aquí serà posar sobre la taula el marc dels elements de transformació, la importància d'aquests canvis i en quina mesura el servei públic, d'una manera genèrica, segueix sent indispensable en el marc d'aquests canvis. Com deia, la confluència de la revolució digital i d'internet ha canviat radicalment el panorama dels mitjans de comunicació. Com en el passat, tota mena d'analistes anunciaren la mort de la televisió. Com en el passat, estaven equivocats. L'audiència de la televisió augmenta cada any en tot el món. Augmenta també el moment en què la gent es dedica a consumir la televisió, que s'ha ampliat, tenint en compte que no només es consumeix la televisió d'una manera tradicional. Per tant, la vitalitat de la televisió està garantida. No obstant, aquesta vitalitat no significa que la televisió no sigui subjecte d'un canvi radical. Ho és. I el canvi és gegantesc. Un segon conjunt de pronòstics es centra en negar la necessitat del servei públic per se. S'utilitzen dos tipus d'arguments. En primer lloc, sostenen que totes les funcions que havien de ser cobertes pel servei públic en el passat, ara estan satisfetes per la multiplicitat de canals disponibles. En segon lloc, sostenen que amb internet i les xarxes socials tots els ciutadans poden expressar-se lliurement i distribuir les seves pròpies creacions. Ser editors, en definitiva. Per tant, no són necessaris els mitjans públics per garantir la seva llibertat d'expressió. Sota el meu punt de vista, el que passa és justament el contrari. I, per tant, l'objectiu que em proposo és mostrar que el servei públic segueix sent essencial per mantenir forts mitjans de comunicació de servei públic i ara més que mai en el passat. Però per això, prèviament, hem de caracteritzar l'univers televisiu convergent, en el que els mitjans de servei públic han d'enquadrar les seves activitats i definir les seves estratègies. Històricament, la televisió arribava a l'usuari en tres formes: ones terrestres, cable i després satèl·lit. Ara bé, aquest model encara existeix avui, però és digital. Amb la digitalització, la capacitat de distribució es multiplica pràcticament fins a l'infinit. Com a resultat, també es multiplica l'oferta de continguts. Però multiplicitat no significa necessàriament diversitat, i això per dues raons. En primer lloc, la indústria audiovisual és incapaç de proporcionar contingut original per omplenar tots aquests canals i, per tant, existeix un elevat grau de repetició i redundància a nivell mundial. En segon lloc, inclús
Si els canals generalistes incloeixen una alta proporció de contingut original, el seu índex de diversitat genèrica és molt baixa. El contingut de les cadenes generalistes dels 5 principals mercats europeus es concentra en un 75% en 3 macrogèneres: infoshow, ficció i informació. Mentre que als Estats Units la proporció encara és més gran i assoleix un 85% de concentració en aquests 3 macrogèneres. Internet i la digitalització de l'audiovisual obren noves pràctiques de distribució de continguts audiovisuals. L'ús del protocol d'Internet per transmetre continguts de vídeo obre la porta a la IPTV o Internet Protocol Television. Aquest terme va ser segrestat per les empreses de telecomunicacions per designar les seves plataformes multicanal, així que, per estalviar-nos equívocs, nosaltres utilitzarem el terme més general de Video over Internet Protocol. Així va començar un procés d'utilització de la internet, de la xarxa d'internet oberta i global, per donar accés a continguts audiovisuals a través de la descàrrega o de l'streaming. Aquestes pràctiques de vídeo sobre protocol d'internet les s'anomenen generalment over the top, i ho trobareu en la literatura designat per les sigles OTT. Aquests continguts són accessibles a la xarxa global oberta, encara que també es poden establir restriccions a l'accés condicionades per àmbits territorials o per la protecció dels drets d'autor o per raons econòmiques o per la protecció de grups sensibles. En qualsevol cas, la transmissió de vídeo amb el protocol d'Internet representa una revolució. Una revolució degut a que la difusió de televisió a partir d'aquesta possibilitat es fa universal i perquè permet a tots l'accés a la difusió. Però aquesta revolució està limitada per diferents factors. En primer lloc, el diferent grau d'adopció d'Internet en els diferents països i entre els diferents extractes socials. En segon lloc, perquè per tenir una experiència de consum televisiu comparable a la televisió estàndard es requereix una connexió de banda ampla per al que el nombre d'usuaris potencials per a aquests serveis poden quedar reduïts dràsticament. I en tercer lloc, els serveis OTT no tenen la possibilitat d'establir sistemes de control de la qualitat, el que en les sigles angleses que trobareu a la literatura es designa com a QoS. En conseqüència, no poden garantir l'estabilitat del senyal. Malgrat aquestes limitacions, estem front a una revolució que m'agradaria qualificar d'emocionant. I l'escenari over the top està poblat per una gran varietat de serveis de vídeo. Anem a tipificar els més destacats sumàriament, agrupats en categories. La categoria del que podem dir serveis de vídeo, podem trobar els canals de televisió que només difonen el seu senyal a través d'internet, els llocs web dels canals de televisió estàndard, sigui les seves transmissions en viu, sigui el catch-up o el repositori, els repositoris específics de televisió, els repositoris de cinema, els repositoris mixtes, els repositoris de continguts generats pels usuaris, els videoblogs, les xarxes socials de vídeo i les aplicacions que anomenem peer-to-peer. Sota la categoria de serveis en vídeo com a complement, podem enumerar el vídeo en els llocs web d'altres mitjans de comunicació, premsa, ràdio,
El vídeo en altres llocs web de qualsevol categoria, inclosos els llocs web corporatius de les diferents indústries, el vídeo en els blogs, el vídeo a les xarxes socials. Sota la categoria de facilitadors d'accés podem trobar els indexadors de continguts i els motors de búsqueda de vídeo. I, finalment, podem trobar també un conjunt d'activitats il·legals, que anomenarem pràctiques furtives, que inclouen repositoris furtius, pillatge de transmissions en viu, indexadors de continguts furtius. No es pot negar que les pràctiques over the top inicialment donaren accés a continguts que no estaven presents a la televisió, però a poc la proporció de temps dedicat pels usuaris a consumir en línia continguts generats industrialment supera en molt el temps dedicat a consumir continguts generats per als usuaris. Prova d'això és l'èxit dels repositoris americans com Hulu o Netflix o l'èxit dels serveis catch-up, sota demanda i streaming en directe dels canals de televisió estàndard. Inclús els repositoris de continguts generats pels usuaris, com el cèlebre YouTube, inclouen quantitats creixents de continguts generals industrialment i el temps que els usuaris de YouTube dediquen al consum de productes industrials és més gran que el temps que li dediquen al consum de productes generats pels usuaris. En resum, molts serveis over the top proporcionen continguts audiovisuals produïts fora de la lògica industrial, però l'experiència dels usuaris dominant a internet és el consum de programes de televisió. Un altre tipus de servei que utilitza el protocol d'internet és la IPTV. Les companyies de telecomunicacions implementen serveis de televisió multicanal en xarxes de banda ampla tancades i propietàries. Aquestes xarxes propietàries sí que tenen sistemes de control de la qualitat del servei i l'experiència de consum és comparable a la del cable o a la del satèl·lit. Plataformes, precisament, amb les que competeixen les plataformes d'IPTV. Plataformes d'IPTV que multipliquen el nombre de canals disponibles, però no la seva diversitat. En la pràctica, ofereixen continguts similars a les plataformes de cable i satèl·lit. De fet, comparteixen els mateixos canals, exactament els mateixos, que són canals de franquícia internacional presents a les plataformes d'arreu del món. Els canvis en l'univers televisiu convergent també afecten a com els usuaris accedeixen als continguts. Els usuaris de la televisió digital, de les seves diferents plataformes i de les plataformes d'IPTV, accedeixen als continguts amb una pantalla de televisió o aparell televisiu, una pantalla gran, amb gran qualitat d'imatge i de so, que es troba sobretot a les llars i que ocupa un lloc privilegiat, normalment la sala d'estar, que condueix a una forma de consum de televisió que anomenem lean back experience o experiència de consum reclinat. Pel contrari, inicialment els continguts over the top es consumien amb una pantalla d'ordinador, una pantalla de petit tamany, de so de gamma baixa, que es troba sobretot en entorns de treball, el que dona lloc a un model de consum que s'anomena lean forward experience o experiència de consum inclinada cap endavant. Dos formes diferents de consumir televisió, push contra pull, que comporten una actitud relaxada front a una actitud proactiva i subministren diferents tipus de gratificació. A poc, el públic que consumeix continguts over the top
demana accedir a aquests continguts en les seves pantalles de televisor. Com a conseqüència, el mercat electrònic subministra tota mena de dispositius per connectar televisors amb internet. D'aquesta manera, els usuaris poden tenir una lean-back experience inclús quan estan consumint continguts over the top. Amb l'aparició dels smartphones apareix una altra pantalla per accedir al contingut over the top. És una petita pantalla, però permeteix l'accés des de qualsevol lloc, inclús en moviment, donant lloc a una forma de consum que anomenem on the move o de mobilitat. Per últim, però no menys important, apareix la tableta amb un tamany de pantalla molt portàtil, però més gran que l'smartphone, que també permet l'accés des de qualsevol lloc, fins i tot en moviment, però, i sobretot, també s'utilitza per al consum amb la comoditat de casa, al sofà, el que dona lloc a una modalitat de consum que anomenem curl up o arraulida. Per una altra part, apareix el televisor connectat, que és el darrer dels dispositius que formen aquesta panòplia de l'univers televisiu convergent des del punt de vista dels equipaments de recepció, que permet la recepció dels continguts des de qualsevol d'aquestes plataformes i es connecta directament a internet. Una gran pantalla plana d'alta definició, algunes ja en 3D i més recentment encara amb molt alta definició. Aquestes pantalles proporcionen accés als continguts audiovisuals produïts a l'àmbit industrial, però també als continguts produïts pels usuaris. Com a conseqüència, la lean-back experience és la forma dominant de consum televisiu. Però, al mateix temps, les altres pantalles s'utilitzen simultàniament amb el consum de televisió. Hi ha dues formes dominants d'ús simultani. L'ús de la segona pantalla per activitats no relacionades amb el contingut televisiu, el que podem anomenar multitasca. O l'ús de la segona pantalla per desenvolupar accions en relació amb el contingut televisiu, amb el contingut que s'està veient a la pantalla del televisor. Aquestes accions poden respondre a dues modalitats encara. La d'interacció amb el programa a través d'aplicacions o altres sistemes, o pot respondre al mode d'interacció entre parts, entre amics, entre companys. Això permet el naixement del que s'ha anomenat social TV. I sí, totes aquestes formes de distribució i accés són televisió, perquè la televisió és agnòstica de plataforma i de pantalla. No importa si es distribueix per via aèria o per via terrestre, per cable o per satèl·lit, per xarxes dedicades tancades o per la internet oberta. No importa tampoc si es consumeix amb una pantalla de televisió, amb un ordinador, amb una tableta, amb un smartphone o en qualsevol altre dispositiu que tingui pantalla. És televisió. En aquest punt podem assegurar que la televisió no està morta. Està més viva que mai. És més accessible que mai. La televisió ocupa més espai que mai en la vida dels ciutadans i els ciutadans passen més temps que mai interactuant amb els continguts televisius. Per què llavors els mitjans de comunicació públics haurien de ser prescindibles, innecessaris? Només ens acudeixen raons espúries quan pensem en aquest interrogant o la resposta a aquest interrogant. Si analitzem els pretextos repetits com un mantra pels enemics del servei públic. Diuen: el gran nombre de canals disponibles ja garanteix la diversitat, però com hem vist abans, la multiplicació de canals no és el mateix que la diversitat de continguts.
Al contrari, l'homogeneïtzació és cada cop més gran. Diuen: l'accés global i obert a molts canals garanteix el pluralisme. Al contrari, garanteix la fragmentació. En conseqüència, facilita una certa sectarització. Els ciutadans poden consumir només informació i opinions proporcionades pels mitjans de comunicació que tenen la seva mateixa ideologia. Diuen: els ciutadans poden crear i distribuir lliurement el seu propi contingut i no necessiten la mediació del servei públic. Pot ser veritat, però la visibilitat d'aquests continguts no està garantida en el bosc de l'oferta televisiva i, per tant, la seva influència social és limitada. Diuen: la televisió pública només hauria de fer programes diferents dels que ja fan les televisions privades. Però, com tots sabem, és impossible fer una diferència entre gèneres televisius públics i privats. La programació és un sistema i tots els gèneres poden complir diferents funcions. I un mateix gènere de televisió pot ser executat amb qualitats diferents. Així, la televisió pública ha d'utilitzar tots els gèneres per aconseguir els seus objectius. Diuen també: els mitjans de comunicació de servei públic ofereixen el mateix que els canals privats, per tant, no són necessaris. Encara que la televisió pública competitiva no pot abstreure's de la influència del mercat, això és veritat, les dades ens mostren que l'oferta pública és més diversa i clarament distinta de l'oferta privada. Diuen encara: el mercat no necessita regulació. Té les seves pròpies lleis i les lleis del mercat són suficients per garantir la presència de diferents opcions. La història ens demostra que en absència de barreres legals, la concentració és la resultant natural de la llei del mercat. Sempre que desapareixen aquestes barreres, es produeixen processos accelerats de concentració. El cas espanyol resulta paradigmàtic. Estem plenament immersos en un mercat dominat només per dos operadors. Diuen encara, i per acabar, les televisions públiques fan la competència deslleial al tenir accés a dos fonts de finançament. Però la seva pressió per tal que les televisions públiques no facin publicitat, quan l'han aconseguida, no és suficient, perquè els anunciants no transfereixen automàticament els recursos que no inverteixen en les televisions públiques a les privades. Busquen ofertes que els hi facin impactar a les audiències que retenen les televisions públiques. Llavors reclamen que els canals públics no puguin accedir als continguts d'èxit en el mercat i que les subvencions públiques descendeixin amb l'esperança que perdin audiència i llavors sí que es poden beneficiar de la inversió publicitària que abans tenien les televisions públiques. Després d'analitzar la feblesa d'aquests arguments, els enemics dels mitjans de comunicació de servei públic segueixen insistint en la seva intenció d'erosionar les audiències i, tal com mostren les dades que aquí els hi presento, podem dir que en el cas espanyol ho estan aconseguint. L'erosió de l'audiència del servei públic està seguint un procés dramàticament de convertir-la en mitjans residuals en el conjunt de l'oferta. Anem ara a prendre un moment per identificar algunes de les raons de la indispensabilitat d'aquest servei públic que els que defensen els interessos privats consideren indispensable. Prenent en consideració, com hem demostrat, que la televisió postconvergent conserva un caràcter central a la dieta mediàtica dels ciutadans. I tenint en compte també que les característiques
de l'univers de televisió convergent permeten als ciutadans l'accés a una gran quantitat de continguts de tercers i els continguts coherents amb la identitat cultural són enterrats a l'abundància d'una oferta que es caracteritza per una escassa diversitat i per promoure l'homogeneïtzació cultural. Aquestes són algunes de les raons de per què els mitjans de comunicació de servei públic són encara essencials. Són essencials per posar a disposició dels ciutadans de cada país un ampli repertori de continguts que aporti els trets identitaris culturals que els hi són propis. Són essencials per proporcionar informació de totes les àrees, desenvolupades aquestes informacions en criteris professionals independents, el que permet als ciutadans interpretar la realitat complexa i actuar en el seu entorn. Són essencials per a proporcionar la diversitat programàtica en un context d'abundant oferta rígida i regida per la llei del mercat, que provoca l'homogeneïtzació de l'oferta tant a nivell nacional com a nivell mundial. Són essencials per experimentar i innovar l'ús dels gèneres, el llenguatge i la programació televisiva, donant temps a l'espectador per familiaritzar-se amb les innovacions i contribuir d'aquesta manera a l'educació social del gust. Són essencials per desenvolupar el paper de motor de la indústria audiovisual nacional i local. Són essencials per fomentar la participació de tots els ciutadans i grups socials, donant visibilitat a les seves idees i creacions, utilitzant tots els nous recursos tecnològics disponibles. Són essencials per assegurar la visibilitat del talent creatiu nacional. Són essencials encara per liderar la producció multiplataforma. I per últim, però no menys important, la televisió de servei públic és indispensable per garantir el pluralisme ideològic i la independència editorial. Un pluralisme intrínsec que permeti als ciutadans entrar en contacte amb diferents idees i diferents punts de vista que existeixen a la societat per contrarrestar el sectarisme que es pot derivar del pluralisme extrínsec, l'únic que podria garantir, hipotèticament, la multiplicació de canals. Per aconseguir tots aquests objectius, la televisió pública necessita comptar amb un pressupost estable, proporcional a la dimensió dels seus objectius, ser jutjada amb criteris de rendibilitat social, mesurar el seu èxit en termes de compliment dels objectius, no per la quota de pantalla indiscriminada, disposar d'un sistema de gestió que garanteixi la seva independència, l'aplicació de criteris professionals en la presa de decisions i el funcionament plenament professionalitzat. Per tant, una televisió pública forta i competitiva és essencial. Ara, com en el passat, per complir les funcions de reforç de les identitats, la defensa de les llengües, la promoció de la cohesió social, el foment de la participació democràtica i la creació del consens. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, professor Prado. Obrim un torn de paraula per si entre el públic hi ha alguna pregunta al conferenciant. Bueno, jo, per obrir un poc el foc i donar temps a formular alguna altra pregunta, volia preguntar-te, Emili, respecte a aquesta qüestió que has plantejat al principi de que la televisió és agnòstica de plataforma, en una hipotètica refundació d'aquest model de televisió pública al País Valencià, com creus que s'hauria d'articular aquest nou model i quin pes hauria de tindre dins d'aquest model la plataforma tradicional d'Ones o altres models en els quals s'haurien d'assentar
un nou model de televisió pública? És una pregunta molt pertinent perquè una cosa és dibuixar l'escenari de la multiplicitat tecnològica per entendre que s'ha d'estar present en totes les plataformes, però que vol dir que no es pot abandonar la que encara avui és majoritària en la dieta de consum dels ciutadans. Independentment de que avui sigui possible accedir al senyal televisiu per altres vies. Per tant, no em queda cap mena de dubte. El que passa és que a l'hora de dissenyar la nova televisió valenciana, que espero que sigui possible, la nova televisió pública valenciana, a part de posar molt d'èmfasi en crear una institució que pugui garantir això que he enumerat per acabar, també ha de tenir present que totes aquestes formes de consum formen part de la dieta d'accés als continguts en el dia d'avui. I per impactar a tots els nivells de la població és indispensable tenir presència en totes elles. Haig de dir que, malgrat que sovint es diu bé, és que això de la televisió vista en el televisor i, en fi, a través dels canals de difusió de televisió és una cosa ja de gent gran i després ja els joves ja no veuen la televisió amb aquest suport, etc. No és veritat. No és veritat per dues raons. Una, perquè les xifres ens diuen que el temps que la gent dedica a veure la televisió, minuts diaris que la gent dedica a veure la televisió, en una pantalla de televisió, vingui per on vingui d'aquelles fonts, és creixent i és més alta que mai. Per tant, quantitativament no ha desaparegut. I segona qüestió important, i afecta a tots els segments d'edat, perquè molts dels consums que fan els més joves el que aprofiten és la capacitat d'aquesta panòplia tecnològica per desagregar de la seqüència de consum sincrònica el seu contacte amb els continguts televisius, però acaba consumint consums televisius, també altres accions. I segona i més important de les coses és que en el context d'evolució tecnològica tots nosaltres volem la comoditat del consum d'això que se'n diu television everywhere, on sigui, a qualsevol moment del dia i en qualsevol circumstància. Per tant, no em queda cap mena de dubte que, primera, una televisió pública no ha de renunciar mai a l'emissió hertziana. L'emissió hertziana terrestre, primer perquè és un bé públic. Si algú hauria de prescindir de l'ús d'aquest espectre, haurien de ser els interessos privats. Segona, no ha de fer-ho perquè és l'únic servei universal. El servei universal vol dir que tots els ciutadans puguin accedir en les mateixes condicions de qualitat, raonablement equiparables i, a més, s'estén aquest concepte de servei universal per a aquelles accions que són de pagament a preus raonablement assequibles. En aquest cas, a més, és diguem-ne, el preu que costi el sosteniment del servei públic, però no el pagament per als productes. Per tant, la meva resposta és en tots els fronts i, per suposat, sostenir una televisió pública potent i competitiva que utilitzi la plataforma que garanteixi el servei universal i, dos, la capacitat de penetració entre tots els sectors de la població. Moltes gràcies, perquè precisament això era el que volia sentir, que era necessari també les zones hertzianes com a base del model. Bé, no sé si hi ha alguna altra qüestió més entre el públic. Tenim encara uns minuts abans de la taula, del descans i de la taula redona. Us animaria que aprofitareu la presència del doctor Prado i volia preguntar-te també des de la teva perspectiva de coneixedor del panorama televisiu a Europa, com veus el model de televisió autonòmica que hem desenvolupat a Espanya en els últims anys i com veus, precisament, concretament el cas de RTBB, de Radio Televisió Valenciana, si haguera sigut possible un tancament tan
radical com el que s'ha produït ací a València en alguna altra regió, en algun altre territori d'Europa. A la primera pregunta, que crec que és la que determina la segona, o la resposta que donaré a la segona, és el model de televisió autonòmic és un model que, ja ho han dit aquest matí, no ens permet equiparar totes les experiències. Cada una d'elles ha tingut un desenvolupament, diguem-ne, condicionat per context històric, recursos, diferències culturals, diferència de tradició política, etc. En la base de totes elles hi ha un problema comú, que aquest el comparteixen, que és el dèficit d'independència governamental. I aquest és un tema compartit, amb diferents graus. O sigui, no podem equiparar tampoc totes. Aquest matí hi ha gent que ha tingut molt interès en dir, escolti, no podem dir, aquesta fa mals programes, totes fan mals programes. Aquest vulnera el sentit comú, tots vulneren el sentit comú. Aquesta està manipulada, hi ha diferents graus. Però aquest dèficit està consubstancial en la rèplica del model que tenia la televisió pública estatal, que en el nostre país, per raons històriques, no tenia cap tradició democràtica i, per tant, diguem-ne, quan es fa la transició, el model que s'implementa, evidentment, canvia radicalment respecte al de la dictadura, però, diguem-ne, la governamentalització no es posa en qüestió. Hem avançat al llarg dels anys en diferents processos de desgovernamentalització. No en totes les televisions públiques, en un període en la televisió espanyola, aquest matí ja ho han dit, a la televisió de Catalunya, amb la configuració d'una llei de l'audiovisual que desgovernamentalitzava per primera vegada la televisió pública en termes de no dependència de l'estructura directiva directament del govern. Però el dèficit continua perquè no es produeix amb totes les reformes. Això va passar en l'espanyola i va passar amb la catalana. Quan es fa la reforma, s'accepta, i és un primer pas molt important, la desgovernamentalització, però en la pràctica continua una cosa que és molt difícil de pronunciar, que és la despartidització. No s'avança en la despartidització. Per tant, configuren consells d'administració amb criteris de quota de política en comptes d'amb criteris d'eficiència professional, que és el que garantirà això que deia també aquí en un moment ràpid del meu discurs, la garantia que les decisions es prenen objectivament, amb criteris professionals, marcat per raons d'eficiència professional i no per criteris de quota partidista. En el cas de la televisió valenciana, i en fi, no voldria caure en un error que assenyalaven aquest matí, que jo els vingui a explicar a vostès el que era la televisió valenciana, però en fi, com es diu normalment, alguna cosa he llegit. En el cas de la televisió valenciana seria un cas extrem de governamentalització i, per tant, diguem-ne, una part de la desafecció dels ciutadans està lligada al fet que el ciutadà percebeix quan un mitjà respon sempre a una perspectiva o un prisma polític. I la possibilitat de sentir-te reflectit en termes del que tu penses no es troba o no es troba suficientment. En aquests processos de desafecció el preu ve després. Quan això s'ha produït, hi ha un segment de la població que seguirà defensant la necessitat de la televisió pública, tot i que haurà de dir una mica el que he dit jo al principi, però que sigui una altra televisió pública, si us plau. O sigui, que sigui una televisió pública, que per definició ha de garantir pluralitat d'idees, capacitat de sentir reflectida la pluralitat social en els seus continguts. A Europa podria passar? La majoria de llocs no.
No podria passar perquè en molts dels models que existeixen de televisió pública a Europa està regida per aquests criteris que diem. No ens la inventem els acadèmics, això de que s'ha de fer una autoritat independent, que aquesta autoritat independent li marqui uns objectius, un contracte programa i li doni els mitjans per desenvolupar-lo a la televisió pública i que després el Parlament sobirà controli que efectivament tots aquests elements s'han complert. I això no podria passar a Alemanya, no podria passar a Anglaterra o no podria passar a França amb potents organismes, autoritats independents de regulació. Però aquí, com també ja s'ha dit, vaig a utilitzar la mateixa fórmula, els polítics espanyols i de les autonomies espanyoles són pluralista agnòstics. O sigui, no hi creuen en la independència que se li ha d'atorgar als mitjans de comunicació públics i per això cedeixen en termes de que, afluixar la desgovernamentalització però no la despartidització. I nomenen els membres del Consell Audiovisual amb criteris de quota de partits i nomenen els directius del Consell d'Administració, que hauria de ser un consell professional d'una gran companyia, amb criteris partidaris i no amb criteris de competència professional. I aleshores estem en aquesta situació. I això deslegitima entre la ciutadania la defensa del servei públic. És un peix que es mossega la cua, és a dir, al final ningú sortirà a plorar per nosaltres. Molt bé, tenim una pregunta, sí, a la primera fila. Bona vesprada. Jo volia preguntar si aquest Consell d'Administració que n'hi ha en la cadena, aquests membres del comitè de redacció que pot haver dins d'una redacció d'una televisió pública, autonòmica o com poguera ser televisió espanyola, aquest Consell de l'Audiovisual, tots aquests professionals de la política, que són els que acaben copant tots aquests càrrecs, si n'hi hauria alguna manera de legislar per a que en el moment que fan una desfeta econòmica, com en el cas de Canal 9 de 1.300 milions d'euros, hagueren de respondre amb el seu patrimoni i, si fora precís i fora necessari, també de manera penal. Sí, de fet, fixa't, és que nosaltres som un país una mica peculiar, no? La llei que organitzava el Consell, la reforma de Ràdio i Televisió Espanyola, abans de la contrarreforma, establia que hi hauria penalització personal. Si hi havia un desviament, ara parlo de memòria, que em sembla que era del 5%, que es considera normal, diguem, en termes de gestió d'un volum de negoci d'aquestes característiques. Per sobre del 5% de desviació del compliment pressupostari havien de respondre els membres del Consell d'Administració. Jo conec gent que se li va oferir participar d'aquest Consell d'Administració i que va rebutjar fer-ho justament per això i perquè quan li van dir amb qui més aniria no estava segur que no acabarien a la Garraxola. Per tant, diguem-ne, és possible. És possible aquí i a altres indrets i sempre amb la corresponent conseqüència penal si tu no pots respondre amb el teu patrimoni, diguem-ne, que en condicions normals cap professional que hagi estat escollit per ser professional, per ser directiu d'un consell d'administració d'una corporació pública, en fi, pot haver que tinguin un patrimoni molt important, però no podrien respondre dineràriament a aquesta responsabilitat i per tant ho haurien de fer penalment. I a més, jo estic segur que és indispensable. No hi ha una altra manera de garantir això. I més encara si seguim fent que es perpetuï aquesta forma en què les persones que van a un Consell d'Administració, que si fos de veritat hauria de prendre decisions sobre
el desenvolupament del negoci, sobre què es compra i què no es compra, sobre què organització és la més eficient per aconseguir els objectius. En fi, el que fa un Consell d'Administració. Evidentment, només podria ser així. Ara, va haver conseqüències per una desviació sobre el pressupost? No, però què passa? Que també entremig ja van canviar la norma. I ja no s'anomenen com s'anomenaven, va haver la contrarreforma, es van vendre els interessos de la televisió pública a les pressions d'Uteca i Uteca ha aconseguit el que volia. Inicialment, que el pressupost de la televisió pública sigui menor, que tingui limitat l'accés a determinats recursos i que, a més, no pugui accedir a la publicitat, però, com he dit abans, no en té prou i necessita això que encara està a la pantalla, que això acabi sent un 3%. I llavors tots aquests diners s'hi aniran allà. Però estem en un procés d'involució respecte a una cosa que teòricament ja s'havia aconseguit, o sigui, per definició. Nosaltres, amb el professor Moragas, el seu equip i el meu, vam fer un treball sobre la televisió pública a l'era digital l'any 2000. I ja en allà dissenyàvem, diguem-ne, aquestes formes de defensa. Bona part de la llei de comunicació audiovisual del Parlament de Catalunya i de la llei del Consell de l'Audiovisual i de la llei de l'audiovisual incorporaven aquests elements. Però això no ha impedit també que ja s'hagi variat i es pugui designar amb majoria simple si hi ha desacord el president de la corporació. Per tant, aquestes involucions, aquests viatges d'anada i tornada, amb altres societats, com ell preguntava, no serien presentables. Nosaltres tenim un altíssim nivell de tolerància a la desviació. Nosaltres, vull dir, els ciutadans. Molt bé. Tenim una altra pregunta ja. Sí, hola. Jo volia preguntar, aprofitant la visita d'Emili Prado, tenim una televisió autonòmica que des d'ací sempre s'ha valorat molt més que Canal 9, que és TV3, del territori d'on ve ell, la televisió autonòmica més vista, amb més audiència. Inclús diria jo que des d'ací, jo el primer, potser ens hem preocupat més per intentar poder veure TV3 que per intentar canviar Canal 9. Aleshores, també m'agradaria saber que si podria vostè valorar com seria, si s'hagués de regenerar Canal 9, si TV3 seria el model a seguir per a la nova televisió que sorgiria del País Valencià. Perdona, és que no. Se sentia molt mal. Vale. Le preguntava al ponent si el model de TV3 seria el model a implantar a una futura televisió valenciana. I a més això, també fer una crítica per a nosaltres també de que així s'ha manifestat quasi més gent per intentar poder tornar a veure TV3 que per intentar a lo millor que Canal 9 canvi. És també una reflexió que faig entre tots. Sí, bueno, jo crec que no sé si has estat este matí, però també s'ha comentat que a Castelló la manifestació que es va produir quan es va tancar el repetidor de TV3 va ser moltíssima més nombrosa que la que va haver a Castelló quan es va tancar Canal 9. Brian ha també un poc estir-se voltant d'això. Entesos. Començo per la primera, diguem-ne. Cada realitat nacional, cultural, econòmica, industrial, etc., ha de configurar el model que li és més útil. Per tant, la transposició de models no dona garantia. Un model pot funcionar amb unes coordenades i canviar amb unes altres. Per tant, inspirar-se en tots els que funcionen. I haig de dir, no tinc cap interès a defensar en aquest sentit corporatiu, que Televisió de Catalunya ha fet coses ben fetes des del punt de vista professional i industrial. El que no exclou que hi hagi gent que se senti més o menys representada amb els seus continguts. O sigui, tot és possible. Ara, des del punt de vista industrial, innovació, establiment, diguem-ne, de línies roges que no es poden traspassar en els continguts, experimentació de formats, etc., és una televisió en la que un es pot emmirallar i treure conseqüències. Però crec, honestament, que no es tracta de trasplantar
models, sinó de definir un a partir dels principis. O sigui, és molt fàcil. Quins objectius tenim a la Comunitat Valenciana? Mira, aquest matí hi havia aquí uns col·legues bascos. El que el País Basc s'havia de fer, que era 2 canals, un en castellà i un en euskera, a Catalunya hagués estat un desastre. I la vocació potser era compartida, però la realitat social de la llengua era diferent. La realitat social de la llengua a València haurà de determinar quina és l'estratègia, però evidentment aquesta estratègia és per complir uns objectius. En cada societat es poden establir d'una manera. Aquesta seria la meva resposta respecte del model. Per tant, no només del model de TV3, sinó d'altres models d'aquí i de fora, en el que un es pot inspirar, però finalment un ha de determinar quin és el model. Sempre i quan, sota el meu punt de vista, l'objectiu sigui fer una televisió competitiva, no residual, no, per suposat, ja ho he dit i ho repetiré, no dependent, no partidista, no. Un servei públic als ciutadans i per als ciutadans. Respecte al tema que aquí a vegades es posi més èmfasi en defensar que es pugui rebre TV3 que no pas el que heu trobat com a reflex amb el tancament de la Ràdio Televisió Valenciana. A veure, honestament jo crec que no té cap sentit, després d'això que jo he explicat al principi, posar portes al camp. És absurd. Seria molt millor una cooperació entre comunitats lingüístiques que tenen un, diguem-ne, mercat més ampli, igual que les cooperacions amb altres mercats lingüístics que no tenen la mateixa llengua però que poden compartir interessos. Això que s'ha dit al matí també és veritat. La Ford, en comptes de ser només un club de compra de producte aliè a millor preu perquè s'agrupen, hauria de poder establir sinergies de producció i treure els avantatges que d'això se'n puguin derivar. I a mi em sembla que el que és absolutament absurd és, diguem-ne, tenir tancats uns recursos hertzians i privar els ciutadans, que ningú els obliga, sinó que obertament puguin tenir contacte amb un senyal televisiu, sigui aquest el que sigui. I, de fet, això a la pràctica, ara mateix aquí podríem entrar i posar-nos a veure TV3 i no hi ha govern del món que ens ho pugui impedir. Per tant, això és pensament antic. Però abans em preguntava, mantindries el senyal hertzià? Clar que sí, perquè encara quants d'aquests que potser es manifestaven contra el tancament del senyal de TV3 el que han fet és deixar de veure TV3 quan en canvi ho poden veure si realment estan interessats. No poden veure, no podrien veure tot el que emet TV3 que no tingui drets per difondre a internet, però ja ens entenem. Molt bé. Alguna pregunta més? Doncs complint amb l'horari, us sembla, fem un descans i acomiadem el nostre convidat d'avui. Gràcies.